Vull que sigui el nou escrivent principal. Sí, això sí. Dins el magatzem. Val més que callis. Estan bojos, bojos, bojos! Que ocupa aquest càrrec per controlar-ho tot. Tot! A la seva filla se li pot complicar molt la vida, m'entén? Puc viure amb la meva estimada Moreua, però no hi puc jugar cartes, és una mula, eh? Aixequi! Prou! Prou!